que és l'ànima de Castelló, us explicarà què fan aquí. Un cop rentaven els llençols i roba blanca, la col·locaven amb aquesta peça de ceràmica, aquí li diem cosi. Llavors, posaven una peça de roba damunt, i llençol, posaven centre, i aigua calenta. Llavors, amb això, amb l'aigua calenta i la cendra, feia l'efecte de la lleixiu de l'olivia. Sí, i la roba quedaven blancs. Però, a més, com que passava la temperatura, el llençol quedava desinfectat.